Gràcies, senyor president. Crec que estem tots d'acord en que ni la vigent llei 5/1993 que regula la ILP ni el reglament d'aquestes Corts estan ara com ara a l'altura de la necessitat d'oferir un Parlament obert, participatiu, que protegisca i promoga la participació directa i indirecta de la ciutadania. És per això que tres grups, PSOE, Podem i Compromís, ens hem posat d'acord per a presentar-los un text com a punt de partida per a impulsar un canvi radical, i dic radical, no sé si els de Ciutadans s'assustaran, radical, en el marc legislatiu actual, oferint tot el protagonisme als que promouen una llei, no solament en el seu impuls, sinó també durant tota la tramitació, protegint els interessos que defensen i representen, i permetint també la seva retirada, impedint actuacions de mala fe, com les patides en el cas de la ILP de Radio Televisió Valenciana, i garantint la seva veu des del principi fins al final. Us proposem un canvi de paradigma del conegut fins ara, en el que la veu del carrer entre en aquesta casa i que no siga de visita, sinó que siga per a quedar-se. I per aconseguir aquestes coses, el que volem és que se reduïsquen el nombre de signatures a 10.000, doncs el que cerquem és l'assiduïtat en aquest tipus d'iniciatives i no l'heroïsme, i també d'aquesta manera s'equiparem al percentatge que s'ha establert en la Unió Europea per a la iniciativa ciutadana europea. Així mateix s'estableixen mecanismes d'ajuda i suport que han d'oferir les Corts a través tant de la web com de l'equip de lletrats. Ara bé, evidentment, com tota iniciativa legislativa, és susceptible de millores i de contindre errors, i per això està la tramitació parlamentària, perquè considerem que fruit del diàleg i el consens pot eixir un text legislatiu encara millor. Sempre això sí que les propostes que vinguin de la resta de grups tinguin com a objectiu oferir més garanties i millor participació, millorar la participació ciutadana. Doncs això és l'esperit d'aquest text legal. I evidentment les esmenes que pretenguen entorpir la participació no seran benvingudes, perquè la majoria absolutista del Partit Popular ja ha boicotejat prou la participació ciutadana en aquesta casa. Per l'Horta, Radio Televisió Valenciana, Educació Pública de 0 a 3 anys, són exemples de la política de rebuig a aquesta participació. També, evidentment, se rebutjava de manera sistemàtica les propostes de l'oposició, al igual que les iniciatives legislatives ciutadanes. Trista és la història també que deixa en el seu haver el PP allà en el Congrés en la tramitació de la ILP de la PA per la dació en pagament i el lloguer social, amb més de 1.400.000 signatures, presa en consideració pel suïcidi de dues persones aquell mateix dia i després adulterada en la llei 1/2013 fins al punt de ser demanada la seva retirada per la plataforma que la promovia. Trista història també la de la ILP de Radio Televisió Valenciana, també adulterada en aquest cas, la de l'educació pública de 0-3 anys que no se va ni prendre en consideració. Però tot això, senyories, és el passat. La ciutadania, cansada de no ser escoltada, va situar-se als estafadors de la democràcia participativa en l'oposició. I la radiotelevisió valenciana ara mateix sí que està en tràmits de ser reoberta. I el pla per a incorporar l'educació als xiquets de 0 a 3 anys està en marxa, encara que a vostès els moleste. I el mateix passarà el 20 de desembre, que direm adeu a les seues polítiques antidemocràtiques i a les actituds de baixa qualitat democràtica i als seus reals decrets òmnibus. Això també, i els veurem reinventant-se com fan així, i Rajoy tindrà temps per a fer un curs de cuina, que bona falta li fa. És evident, senyories, que la iniciativa ciutadana no ha de substituir la iniciativa del Parlament. Però a nosaltres també ens pareix evident que no cal enganyar a la gent ni generar les expectatives per a després adulterar els texts proposats. Ens resulta necessari que les portes d'aquesta casa estiguin obertes a la gent a la qual representen els seus legítims propietaris, que les inquietuds de la gent formen part del debat quotidià. Per què? Per a nosaltres, perquè hi hagi democràcia, no és suficient en votar cada 4 anys.
i molt menys si s'incomplís el programa electoral. Clar, a mi em fa molta gràcia ara la campanya del senyor Rajoy que diu participar en sèrio, compareu programes electorals, per a què si després ens complissin? En 2012 ja va reconèixer Rajoy que sí, que efectivament l'havia incomplit, havia pujat els impostos, però no és que no és a soles la pujada d'impostos i l'incompliment del programa electoral, no. També són les retallades en les pensions, en la sanitat, la llei Mordassa, un frau polític que genera gran desafecció. Senyories, la democràcia no és un ideal, és també procediment, garanties per a les minories, per a que siguin escoltades. La democràcia va portar benestar, va portar educació, infraestructures, però la mateixa democràcia després ha llevat drets, ha protegit els bancs enfront de les persones emparant desnonaments inhumans, ha protegit els poderosos, els lobbies com els de l'energia mentre la gent se moria de fred, ha negat drets com l'accés a la sanitat, i tot això ocorre quan una majoria parlamentària decideix apartar-se del bé comú i defensar i representar altres interessos, perquè hi ha moltes formes de corrupció política i llavors la gent ja no se sent representada, es genera aquesta desafecció política. Enfront d'això, els signats d'aquesta proposició de llei volem recompondre les relacions entre la societat i els polítics, potenciant els mecanismes de participació, perquè si es té en compte a la gent, si se li escolta, es recomponen els ponts. I així la democràcia participativa complementa la labor de la democràcia representativa que duem a terme nosaltres. I amb aquesta proposta també es dona un millor compliment a l'article 9.2 de la Constitució, que mandata remoure els obstacles que dificulten l'exercici del dret de participació ciutadana. Perquè facilitem el tràmit, avancem diners per a la recollida de signatures, reduïm el nombre de signatures, protegim el contingut de la proposta, garantim el protagonisme i presència dels promotors en tota la tramitació, ampliem el nombre de persones que poden promoure aquestes iniciatives i facilitem la seva labor. L'objectiu, involucrar més a la gent en les decisions que els afecten. Es tracta de canalitzar les demandes ciutadanes cap a nosaltres, els i les representants polítics, els seus representants. Volem fomentar la deliberació pública i plural de les decisions a adoptar i no que els platós televisius siguin els nous parlaments. No volem això, no, que els parlaments estiguin oberts, que siguin perceptius a les propostes de la gent. Un poble governant que es responsabilitzi i implique en el dia a dia de la democràcia. Volem, senzillament, que el poble valencià siga el protagonista de la nostra democràcia. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Navarro.